Tot això passa un dia abans que comenci el debat de l'estat de la comunitat, la cita més important de l'any al Parlament Balear. Serà un mes abans del previst i en la crisi com a tema central. Un paquet de mesures econòmiques i socials. Aquesta serà la principal novetat del discurs amb què el president Francesc Cambó obrirà demà el debat de l'estat de la comunitat. Com és habitual, repassarà els projectes duts a terme en el darrer any. Dimecres serà el torn de les rèpliques de les formacions i dijous es tancarà amb la votació de les resolucions. Antic no s'enfrontarà a Roses Taràs, sinó a Francesc Fiol, que s'ha convertit en el nou cap de l'oposició. El Partit Popular ha criticat que Antic hagi avançat un mes aquestes jornades i no es facin a final d'octubre, quan ja s'hagin analitzat les dades a l'atur de setembre. També considera que el govern hauria d'haver esperat a concretar quina serà la retallada del pressupost per al 2010. I és que s'estima que podria arribar als 500 milions d'euros. La recent remodelació del govern, impulsada per Francesc Antic, i la proliferació dels presumptes casos de corrupció que afecten la gestió de la passada legislatura també seran protagonistes d'aquest debat.